Hola família, engeguem el nostre canal de YouTube, en el que us farem recomanació de diferents llibres de cultura popular i tradicional, però ho farem una miqueta diferent, una mica més divertit del que podria ser. Tindrem la col·laboració de l'Emma Marmi, que farà com si vosaltres vinguéssiu a la parada i demanéssiu coses d'un llibre que no coneixeu. De fet, ella no els coneix, ni té per què conèixer-los. Per això m'ajudarà fent preguntes que potser a mi no se m'acudirien. Per aquest primer experiment he volgut començar amb Cançons de Rotllana, de l'editorial Baula i del cantautor animador infantil Noé Ribas. En Noé Ribas, qui és? Noé Ribas té la gran sort d'haver sigut un animador infantil que va conèixer en Xesco Boix, van ser molt amics i van cantar durant molts anys. Llavors, amb ell el que fa és transmetre una forma de cantar amb els nens que cerca i vol que a través de la simplicitat arribar al cor de tothom. Quines cançons hi ha, per exemple, en aquest llibre? Aquí són cançons que Noé ha triat que totes es poden ballar, i totes es poden ballar amb rotllana. Per això va acompanyat d'un DVD on també explica els balls com es poden fer. Llavors trobarem cançons tradicionals catalanes, trobarem cançons que ell ha fet i trobarem també cançons d'Itàlia, de Sèrbia i d'altres cultures. Aquí, per exemple, hi ha cançons que un nen, per exemple, ja se les sabia, com el Sol Solet? Sí i no. Sí que el Sol Solet no, però hi haurà algunes que sí que coneixerem. L'Ei Bugui Bugui, per exemple, hi surt. Però també descobrirem cançons menys conegudes, com una versió que té Noé Ribas, per jugar al joc de les cadires. Hi ha la partitura i la lletra, o només hi ha la lletra o només la partitura? Aquí has de tocar la crítica cap al llibre. No hi ha partitura. L'editorial, no sabem per què, no ha volgut mai apostar pel llibre. Sí que posa un CD amb ell cantant, però no hi ha partitura. Sí que us he de dir que Noé m'ha dit sempre que us faci saber que si entreu a la seva web podeu descarregar-vos les partitures. Evidentment ja veieu que té uns dibuixos superxulos. Qui els hi ha fet aquests dibuixos? Els dibuixos són fets per la Mercè Arànega. Poca broma, és una gran il·lustradora. Aquest llibre, l'editorial, ella també ha posat, ha fet ella també les seves cançons o només del... No, en aquest cas, la sort que ha tingut no és que li han deixat triar ell les cançons que volia jo. Us llegeixo l'índex perquè veieu les cançons que hi ha i aquí ho deixarem i pel proper llibre. Ballem tots plegats, Bugui Bugui, les corrandes, Crida a la dansa, Conocem la mà dreta, la Mediterrània, l'Estel, el ball dels peixos i la coqueta amb sucre. Qui la ballarà? La coqueta amb sal. Fins la propera!